Soc Tom Carr, vaig néixer fa 64 anys aquí a Tarragona, soc artista i ara exposaré l'exposició, el lloc i l'instant aquí al Museu d'Art Modern de Tarragona. El lloc i l'instant és el títol d'aquestes tres instal·lacions que faig aquí, que el primer, podríem dir, és una obra que ja s'ha exposat, però ara hi ha una reinterpretació, perquè pensava en Tarragona quan el vaig crear, que es diu Melancolia, es basa en un gravat del Durero, amb el mateix nom, i surt un poliedre que ha fascinat molta gent al llarg de la història. Jo sóc un d'ells. Llavors he fet una relectura d'aquest poliedre en la qual està en una sala sola i projecto textures, llums, pensaments sobre la figura. Bé, la segona instal·lació es diu Kunstkammer, està basat en aquesta galeria antiga que abans del museu on s'acumulava un grapat d'obres d'art, també objectes, meravelles, a vegades es deia la sala o la galeria de les meravelles. Havia petxines, animals dissecades i també a vegades hi havia pintura. I llavors a l'entrada del museu hi ha una sala que passes a través d'ella per arribar al rest del museu i després tornes a sortir pel mateix lloc. He pensat en aquest conjunt de marcs propis de lo que seria el Kunstkammer. Després la tercera instal·lació és My Red Studio. Està basat en una obra amb el mateix nom, però en francès, d'Henri Matisse, que està exposat i és propietat del MoMA de Nova York, que és una pintura del seu estudi en algun moment determinat, que té un conjunt d'obres apoyades a la paret, al terra, a diferents llocs d'un espai que pinta de color vermell, que en realitat és una mica marró, i hi ha una obra com més antiga fins al més recent, en el seu cas. I hi ha hagut nombroses interpretacions, relectures d'aquest concepte, i aquí presento el meu estudi vermell. Llavors hi ha alguna obra, la més antiga, de l'any 74, quan vaig estar dibuixant el Seraglio, quan estàvem en els anys de formació, que em va marcar molt, perquè hi ha les barques, hi ha els cables, hi ha aquests que flota, i molta obra que tinc flota. És efímer també. I llavors el Seraglio em va marcar molt, hi ha una visualització d'aquesta imatge i després altres que estan, aquests objectes, també hi ha objectes i fotos. Llavors l'objecte és real, està enfocada i el que està projectant a la paret està com difusa, una mica desenfocada, té a veure amb la memòria. Amb la memòria que tota l'exposició està relacionat amb el passat, el meu passat, el passat en general com a arquetip, el present, perquè és ara es veu aquests conjunts, i després el futur perquè pots participar. Per exemple, aquí aquest rectangle blanc convida a que vinguis i formes part d'aquesta mostra. Per mi és un gran plaer poder exposar aquí al Museu d'Art Modern de Tarragona. És un privilegi. Tarragona, ja quan neixes en algun lloc, qualsevol lloc, i vius els primers anys, és molt especial per un, i no és menys per mi. I Tarragona encara més, amb la seva llum que m'ha acompanyat, encara que visqués en llocs més llunyans, sempre està present. Aquí es veu ecos d'aquesta llum de Tarragona. I estic encantat de poder fer-lo, aquesta mostra, i tant de bo que podeu venir a veure-ho i viure aquesta experiència que ofereixo. Moltes gràcies.